Son les imatges de carrers de Lima, Santiago i de Palma i totes les ha fet aquest fotoperiodista, el xilè Francisco Uvilla. De les 20 imatges en destaca aquesta, guardonada amb el Sony World Photography Award 2017. Esa fotografía está hecha en el hall central de Correo de Chile, de un tercer piso, y muy poca gente hoy en día escribe cartas a mano. Así que dije, bueno, tiene un mensaje detrás, tiene melancolía, tiene buena composición. Dije, aquí hay una buena fotografía. En l'era d'Instagram, ell té clar què ha de tenir una bona fotografia. La fotografia no està en la càmera, no està en l'instrument, està en la persona. És un mensatge, és un llenguatge, com qualsevol altre. Tenir una fotografia en la cabeza i ja tenir el 90% del treball, lo demás és tècnica. El fotoperiodista ha decidit deixar el seu país i ara s'ha establert a Mallorca. Y todo por una razón. Que no se me había pasado por la cabeza ni a Palma hasta que conocí a una chica de Palma en Santiago de Chile. Me enamoré y dije, bueno, para allá voy. Para Palma. Exacto. Con la cámara de fotografía. Con la cámara, con todo trasladado y ya tratar de hacer lo mejor posible en esta tierra. La mostra s'inaugura aquest divendres a les 7 a la Misericòrdia i es podrà veure fins dia 13 d'aquest mes de maig.